Molt bon dia, honorable consellera, excel·lentíssima presidenta de la Diputació de Barcelona, il·lustríssim president de la Diputació de Tarragona, secretari general de Presidència, delegat del Govern, comissionada pels actes del 40è aniversari del retorn del president Tarradellas, directora i personal de l'Arxiu Tarradellas de Poblet, senyores i senyors. En primer lloc, molt bon dia. Com a president del Patronat Montserrat Tarradellas i Macià, em plau donar-los la benvinguda avui aquí a Poblet i fer-ho també en nom de la nostra comunitat, aquella que fou elegida pel president Tarradellas per a ser propietària, dipositària, garant i administradora plena del seu llegat documental. Molt especialment donar la benvinguda en primer lloc al senyor Tarradellas, als altres membres de llur família i als membres del Patronat Montserrat Tarradellas i Macià, que ens acompanyen, la presència dels quals és sempre grata pel record de l'estima que el president tingué per Poblet i per la seva comunitat, que ara jo represento. Commemorem aquest any el 40è aniversari del retorn del president Tarradellas a Catalunya i amb ell el restabliment de l'institució secular d'autogovern del nostre poble, la Generalitat, que en tres ocasions fou presidida per un abat de Poblet. Un any i escaig abans de l'aprovació del text constitucional que avui ens regeix, quedava així restablerta la Generalitat de Catalunya, un cas singular en ser l'única institució directament hereva de la legalitat republicana que fou restablerta en la nova democràcia. La continuïtat històrica que representa aquest esdeveniment no hagués estat pas possible sense aquesta figura singular i excepcional, el president Josep Tarradellas i Joan, que amb un gran esforç personal servà a l'exili la institució durant anys de desesperança i entre enormes dificultats. La figura del president Tarradellas és fonamental per a la història recent del país i avui la presència de tots vostès aquí així ho constata. Ell visqué temps convulsos, patí un llarg i incert exili, però la grandesa de la seva figura política té en la transició a la democràcia un protagonisme excepcional. La superació de vells antagonismes, cercant un nou model amb uns mínims de consens que permetessin la convivència entre modus diferents de veure la realitat política i alhora preservant la identitat de Catalunya, és el gran bagatge del seu llegat. El comparteix amb d'altres figures com el president Adolfo Suárez, l'altre gran protagonista de la restauració de la Generalitat, el mateix rei Joan Carles, o en l'àmbit eclesial, la figura dels cardenals Vicente Enrique i Tarancón i Narcís Jubany, o l'arcabisbe Josep Ponigol a Tarragona. Avui, en temps de nou incerts i apassionants, alhora, el record dels que entengueren que per caminar tots junts cal trobar sempre marcs de convivència i diàleg ha de ser un referent inevitable. El president Tarradellas, aquell home que ho guardava tot, deixà més constància documental de la seva gestió política, tot conservant i formant un arxiu que ha esdevingut una font fonamental pel coneixement de la nostra història més recent. Sabem bé de la singularitat de l'arxiu i de la responsabilitat que la comunitat acceptà en rebre aquell llegat documental per integrar-lo en els seus fons arxivístics, primer com a dipòsit i després a la mort del president i de la seva esposa, com a propietaris, amb les obligacions que això comporta i que assumia amb valentia i decisió el meu estimat predecessor, l'abat Josep Alegre. El document de 31 de desembre de 1981, elevat a públic el 7 de març de 1982, signat per part del president Tarradellas i de l'aleshores abat de Poblet, don Maure Esteve, de tan grata memòria, estableix de manera detallada, com li agradava al president, el marc de la relació entre la comunitat i l'arxiu, i tot plegat fou ratificat explícitament en el mateix testament del president. La comunitat, i ara jo com a abat, i per tant com a president del Patronat Montserrat Tarradellas i Macià, som conscients, com ho foren els meus estimats predecessors,
del compromís adquirit l'any 1981 entre el president i la comunitat de Poblet, i volem ser els primers garants del seu acompliment en tots i cadascun dels seus punts, tal com fou la voluntat del president Tarradellas. Poblet és obra de moltes generacions al llarg dels seus quasi 900 anys d'història. La figura del president Tarradellas, com la d'Eduard Toda o de l'abat Maura Esteve, per citar-ne tan sols dos exemples, resta ja per sempre vinculada a la restauració d'aquest monestir, patrimoni mundial, des de 1991. El president entengué molt bé què representava Poblet, per això ajudar a completar la seva restauració amb l'acabament del cimbori o la restauració de les torres de les armes i de Sant Esteve. Però la mostra més fefaent de la seva estima per aquest monestir i els monjos que hi vivim la tenim aquí a tocar. Ell volgué que el seu llegat documental restés per sempre a Poblet, custodiat per la seva comunitat. Aquesta tasca que ens fou confiada no hauria estat possible tirar-la endavant sense el suport i l'ajuda d'institucions com la Diputació de Barcelona, de la que Josep Tarradellas també en fou president entre 1977 i 1980, la Diputació de Tarragona, la Caixa, la Universitat Rovira i Virgili i tantes d'altres. També per les aportacions documentals i materials de personalitats com Carles Sentís, Joan Antoni Samaranch, Ramon Bernils, Jorge Trias, Josep Maria Bricall, la família Batet, Antoni Andreu i Abelló, Lluís Gaussacs, Josep Fornes o Paul Preston, per citar-ne sols uns exemples. Gràcies a ells, aquest arxiu s'ha anat fent realitat dia a dia i ara esperem també comptar amb la col·laboració d'altres institucions econòmiques, socials i culturals, com també, molt especialment, amb la del Govern de la Generalitat, tot i respectant, com sempre i tal com hi estem obligats, la singularitat d'aquest arxiu i de la seva titularitat, reflex de la voluntat del president Tarradellas i de la comunitat que l'accepta, l'acull i el gestiona. Són ja més de 35 anys de vida de l'arxiu, esdevenint aquesta institució un referent inevitable per a qualsevol investigador de la nostra història contemporània. El nostre pare Alexandre en fou el seu primer director i l'autor de la primera guia publicada. Però hi ha una persona fonamental en la formació d'aquest, la seva directora durant prop de 30 anys, la senyora Montserrat Catalán, la tasca de la qual ha estat singular, en néixer de la seva profunda estima i directa relació amb el president Tarradellas. De la seva mà, aquest arxiu s'ha enriquit amb tants importants donacions que han estat alhora un reconeixement a la seva tasca i la de les persones que amb ella han col·laborat. Com ho són a la mateixa singularitat de l'arxiu i a la comunitat que els acull i gestiona. De nou, siguin benvinguts. Gràcies per permetre'm de dirigir-los aquestes paraules de benvinguda i els desitgem una profitosa jornada. Permeti-me també, abans de donar per començada la jornada i cedir la paraula als qui m'acompanyen en aquesta taula, que fem un humil, com mana la tradició monàstica, però públic reconeixement en nom de la comunitat i del personal de l'arxiu, a la senyora Montserrat Catalán i Benavent, avui comissionada per la celebració d'aquest 40è aniversari i ànima que ha estat de l'arxiu Montserrat Tarradellas i Macià durant molts anys. Senyora Catalán, moltes gràcies.